Mai oblidem és la quarta representació que ha aixafat l'escenari de la 40a edició del concurs de teatre Vila de Mislata. L'obra, que parla de la memòria històrica, pretén fer una mirada crítica baix les qüestions de si s'ha après del passat, si la societat ha canviat i si aquesta és més sensible a les situacions de víctimes d'ètnies, genocidis i altres formes d'injustícia en llocs pròxims i llunyans. L'obra, escrita i dirigida per Emili Chagués i interpretada pels actors i actrius de la jove companyia de l'Últim Toc Teatre, indaga en el teatre documental per explicar com era la vida als camps d'extermini nazis durant la Segona Guerra Mundial. Per a nosaltres és un honor estar en aquest 40 aniversari, que 40 anys són moltíssims, i poder celebrar-ho fent allò que més ens agrada, que és teatre. I en aquesta ocasió anem a parlar de la memòria històrica i sobretot del que va ser viure al camp de concentració d'Auschwitz. I de pas també anem a parlar de tots aquells republicans i republicanes espanyols i espanyoles que van ser exiliats i que van haver d'anar als camps de concentració per culpa del franquisme, perquè ells van néixer així a València i van morir allà d'una mala manera. I el que volem és rendre homenatge a aquestes persones, perquè diuen que qui no recorda la seva història està condemnat a repetir-la. Baix la cita, qui no coneix la seva història està condemnada a repetir-la, es fa un viatge emocional que convida a la reflexió sobre un fet històric que comença amb uns jueus que pugen un tren derramat i que es trasllada, amb pocs objectes personals, fins al camp de concentració d'Auschwitz. La companyia ha volgut atrapar des del primer moment al públic amb una escena molt cuidada que es puga traslladar a un camp de concentració, destacant l'arena que hi havia en aquest lloc, com també una gran quantitat de sabates, donant-li significat i representació a la gran quantitat de persones que van morir allà. El procés per a fer aquest muntatge ha sigut molt emocional, perquè els 14 actors i actrius que formen aquest elenc tenen entre 14 i 19 anys, per això és la jove companyia, i sobretot el que hem fet és ficar-nos dins de la pell dels jueus que van ser expulsats en la nit dels vidres trencats, que és la nit que Hitler va pujar al poder, i com els van tirar de casa, com els feren a replegar una maleta les seves pertenences, es pujaren a un tren de ramat fins a portar-los a un camp de concentració. Aleshores, ells s'han documentat moltíssim, hem vist molts documentals, moltes pel·lícules al respecte sobre els camps de concentració, com La llista de Schindler, com El pianista, de Roman Polanski, i aleshores han fet un treball molt gran, i jo estic molt satisfet perquè per a mi el premi és veure com xiquets i xiquetes o joves de 14-19 anys han volgut ficar-se en la pell i han fet un exercici d'empatia enorme per tal de poder portar a escena aquest muntatge. La jove companyia de l'Últim Toc Teatre va néixer a Xirivella, ara fa poc més d'un any, el juny de 2021, gràcies al seu primer muntatge El trastorn invisible, obra que va guanyar el Premi del Públic en la passada edició des Vila de Mislata. Després d'una gira amb aquest premiat espectacle, s'enfronta amb aquest altre per aconseguir fer-se amb el primer premi de la 40a edició del reconegut concurs de teatre mislater.